Bona tarda, amics i amigues, borinots i borinotes. Quan passen tot allò 20 minutets de les 8 del vespre, comença una nova edició que quasi no comença del Borinot. Avui, quan ja teníem tot el tinglau per començar, hi ha hagut problemes tècnics que ens han fet patir força. I anàvem molt de temps, anàvem molt bé de temps. Anàvem, tu l'has dit en ese tiempo verbal. Anàvem bé de temps fins que hem deixat d'anar bé de temps. Hi ha hagut problemes tècnics que ens han fet patir fins a l'última hora i que si no s'haguessin acabat de solventar, que hi havia coses que eren ajenes a la... Era cosa d'ells, eren ajenes a la producció, doncs no s'ha fet el programa. Havia començat, hem hagut de tallar i després hem tornat, però així que benvinguts, benvingudes. Ja tenim aquí per aquí el Joan Gallofré, el Ruccini, que ha sigut el primer d'entrada, i a la Maiki. Així que els donem bona tarda i bona nit. I agrair-los doncs la companyia. Aquí a la meva dreta tinc suant la cancel·lada, mai millor dit, a l'Esteve Júnior. Bona tarda a tothom, i a la meva esquerra l'Edu Jasdret, que és la dreta de la mare de Montserrat, per no dir una borrada. I comencem aquí ja fent règim, ja sí. Estem fent sauna. No m'ha donat temps ni a canviar-me, no m'ha donat temps ni a buscar el ventilador, o sigui... Banyo turco. Banyo turco, ens refreguem? No. Jo tampoc. La veritat que no em ve gens de gust. A mi tampoc. Per això no em ve gens de gust. I més ara mateix. Estic en plan un poc resbaladizo. Exacte, pastilla de jabón. Doncs ja sabeu que si escolteu ara mateix el programa és que ens estem veient ara mateix pel Facebook Live. També podreu repescar demà el programa a partir de les 8 del vespre a Ràdio Gavà. També el podreu repescar a partir de les 10 de la nit el diumenge i a les 12, hora bruja de la nit del dilluns al dimarts, a Can Julio. Aprofito per saludar-lo i agrair-li doncs aquest missatge que em va enviar ahir o abans d'ahir, que vam estar intercanviant, vam estar xerrant una miqueta, i que m'alegra molt doncs que li fem més liviana que porti millor la seva jornada laboral en aquestes hores intempestives que treballa ell, hores nocturnes. I també doncs ens podeu escoltar quinzenalment a www.radiopica.cat i ens podreu escoltar amb 5 pindolades a les 3 de la tarda, a les 8 de la vespre, a la 1 de la matinada, a les 6 i a les 11 de dilluns a dimarts. Estem en negociació també amb la gent de Som Reggae Ràdio del Baix Empordà, que és probable que aquest sigui el primer programa que s'emeti també a les seves zones, ja que també doncs compten amb una parrilla àmplia de programes amb base de música negra i jamaicana especialment, i que doncs l'altre dia ens van contactar i vam estar xerrant doncs de com fer-ho. I jo crec que si no és aquest, serà el proper que caurà ja també a Som Reggae Ràdio. Així que un altre font per escoltar el Borinot. Ja em vaig parlar d'això, crec que amb el Carlos Selecta, un dels DJs més actius i més populars que omple pavellons, és espectacular el senyor Carlos Selecta. Fica, originari de la música jamaicana i ara està ficat en els sons més moderns, i que ja vam estar xerrant en el cap d'any de pandèmia, el primer cap d'any després de la pandèmia, doncs ja vam comentar això del Som Reggae i tal, i no sé per on haurà vingut la història. Si... No ho sé, ens van contactar l'altre dia a través de l'Instagram i, i jo doncs... Evidentment, quan más se difunda nuestra mierda, pues mejor. També el podeu escoltar i repescar a l'iVox, que a la plataforma iVox, on estan penjats els programes que puntualment l'Esteve penja, depenent del nivell de trujismo, el mateix dijous a la nit, o a l'endemà, a lo largo de la matina o del migdia. Tot això, si voleu contactar també amb nosaltres, borinot@gmail.com, a través dels murs del Facebook i de l'Insta, en los privis d'ambos, i també ho podeu fer a través de la presa de correus 34.067.08.080 de Barcelona. Dit això, i d'haver saludat a la penya, també tenim perquè el Jordi Cogni. Així que anem a començar, vam entrar en el temita ja que nos incumbe. I avui potser escoltem una àmplia secció de Save the Children, perquè per los motivos de la tècnica doncs anirem una mica més a salto de mata. El tema per començar avui serà, veus com dèiem, el que estàvem parlant, serà un tema del senyor Carlos Malcolm i els Fireburners
aquest trombonista percussionista nascut al Panamà, però que es va criar des de petitó perquè es va mudar a Kingston, Jamaica, i va treure aquest tema al 1970. A més, van començar fent escàs, però va acabar fent més funky soul i altres arrels. O sigui, no va caure potser tant en la deriva reggae, sinó que va tirar més cap a uns sons més tradicionals. No, o sigui, menys jamaicans. Però el tema que sonarà ara, jo crec que sí que té certes reminiscències. El tema que es diu Pound for Pound, que està gravat a AJP al 1970, Ahmad Jamat Production, i és la cara B del conegut tema Busting Out of the Ghetto. Vam escoltar aquest, Carlos Maldonado, i Pound for Pound. Brutalíssim, no tenia ubicat aquest tema, és incredible. Doncs per començar el programa d'avui, aquest tema, com dèiem, Pound for Pound, la cara del Busting Out of the Ghetto, de Carlos Malcolm and the Fireburners, que, doncs, per donar una mica aquest punt una mica amb un instrumental que ja sé que a mi m'agrada molt i que seria per encetar el programa d'avui. Doncs ens anarem cap a Los Regalitos de fa dos cap de setmana, el single que sempre poso, sempre desgrano. Single de Perfecte Taxista o com és això? No. És el single Taxi Driver, exacte. La setmana passada vam posar el tema Keep the Faith de Prince Vesterar Stars, un single planxat a FAB, el 68, i ara posat la segona, es diu We Shall Overcome. I així sona aquest tema, doncs... Taxi Driver, toma dos. Take two, a veure com sona. A veure si sona. We shall overcome. We shall
We shall overcome someday. We shall overcome, baby. God gave Noah the rainbow sign. No more water, go get some fire next time. Fire, fire, fire next time. Fire, fire, go get some fire next time. Behold, I make all things new. Martin Luther King said that he'd been to the mountaintop and he'd seen the promised land. He also said that he might not reach, but with faith, hope, strength, and courage, if you fight hard, we shall. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Shall overcome someday. Got to overcome now. God gave Noah the rainbow sign. No more water, go get some fire next time. Fire, fire, fire next time. Fire. Doncs We Shall Overcome, de Prince Buster All Stars. Prince Buster All Stars, aquest tema del 68, com dèiem, no és un reggae, és un rocksteady que cabalga cap al reggae. No és un reggae, no és un rocksteady, no és un ska, és Superman. Què mierda és esto? Doncs és una nana per anar a dormir. Cadascú a la seva bola, la bateria més allà més accelerada, el baix fent reggae, les veus rocksteady... Que... I el teclat encara no fa el pop a top, o no sé si acaba de fer el pop a top, però és el, no és un skin reggae encara limpio. Doncs aquelles híbridus. Aquestes híbridus que no porten enlloc i que... no, perquè bàsicament perquè estava jo, si no al play perquè sales per la meitat. Doncs va, anem a accelerar una mica, regominem uns anyets enrere, anem a donar una mica d'esquiar. Aquest és un programa d'esquiar, estem escoltant el Borinot, i espero que després del començament una mica atropellat això vagi cap amunt, i anem a escoltar un tema del senyor Don Drummond, Don Drummond, el senyor de los dramas, i amb uns dels escatalites, i un tema que es diu Smiling, escada d'ells. Sempre smile. Hola, bebés. We'll be right back.
Don Ramon, el Chavo de l'Ocho i el Don Ramon. Doncs Don Ramon s'escatarà d'ells en aquell smiling per donar-li una mica de burrodrum. Burrodrum, burrodrum. Burrodrums total. Sí, sí, no fot unes llets a la caixa de bateria que no vegis. L'altre dia comentava que el Víctor Lagan va penjar-se un dels temes en l'últim concert que va fer amb els Cabrians, això de mercenario de lo jamaicano, i comença el bolo amb uns burrodrumacos increïbles. Vull dir, no hi ha ningú a la música jamaicana que tingui tant de braç com el Víctor Lagan. I ara ens n'anem cap a un single que em va regalar un germà, un altre, l'últim vermut a 45 revolucions per minut, que va ser el passat diumenge amb el Josu... No deia Josu Ternera? Amb el Josu Chuta, sí. El Josu Julià, fill del Chulino. Josu Chuta i el fill Chino. I el fill Chino, el fill Templar de Nova York, afincat a Igualada, que és meravellós. I res, doncs un germà va aparèixer per allà i em va regalar a mi el single aquest de Dos Bravos, i en el fil l'altre, el Rudy Enamorado, que jo el tenia. I llavors a mi em faltava aquest que m'ha regalat, que és el Bring a Little Loving, que és el tema doncs, que en el 1968, si no erro, doncs, és la banda sonora de la pel·lícula, com ho posaven allà en els singles de l'època, posaven de la pel·lícula o anunciada en televisió, de la pel·lícula Los Bravos 2. Oh, jo no sabia ni que havia Los Bravos 1. I res, doncs, però el que em deixa el Culturesat és que Tarantino, gràcies al Del Toro, utilitza aquesta cançó per la pel·lícula Once Upon a Time in Hollywood de Brad Pitt i Leonardo DiCaprio, i utilitza aquest tema per la seva pel·lícula Once Upon a Time in Hollywood. Així sona aquest tema culo ye.
nit, borinots. Avui ens ha deixat Sir Michael Gambon, l'actor irlandès que ha encarnat Albus Dumbledore, el bruixot director de Hogwarts, en l'adaptació cinematogràfica de la saga literària de Harry Potter. Malauradament per ell, Gambon no ha pogut arribar als 116 anys d'edat del seu personatge, sinó que ha mort als 82 anys, víctima d'una pneumònia. Al fil d'aquest luctuós succés m'ha picat la curiositat per veure si Jamaica tenia algun tipus de protagonisme a l'univers màgic de J.K. Rowling, i la veritat és que no en té massa, per no dir gens. Les úniques mencions explícites en el cànon de Harry Potter fan referència a l'equip nacional de Quidditch de l'illa caribenya, que va caure eliminat, no sense polèmica arbitral, a mans de la selecció dels Estats Units en la primera ronda del Mundial de 2014. Però encara que el món màgic sembla que el reggae no hi existeix, hem d'agrair als Phonosonics, una banda de muggles de la Columbia Britànica, al Canadà, que fessin una adaptació del tema principal de la banda sonora de John Williams als ritmes jamaicans, perquè ens puguem fer una petita idea de com serien els jardins de Hogwarts si els joves mags hi fumessin marihuana en lloc de beure-hi cervesa de mantega. A la memòria de Sir Michael Gambon us deixo amb els Phonosonics i Wingardium Leviosa. Des del Rutxo Serrutxo Corners, t'envio la meva petició d'aquesta setmana. Un petó. Corners. Serrutxo. Toca.
música amb el serrutxo. Tuccini Bites. Puja el ballarí. Unes escenes de pujada. Vine cap aquí. Serrutxo. Bona tarda, boninotes, bona tarda, boninots. Avui des del Rutxos i Rutxos Corners, Owen Gray i The Caribs. Del senyor Owen Gray ja hem parlat molts cops al programa, però recordarem que va ser un músic polivalent que amb 9 anys ja va guanyar el seu primer concurs de talents. Va gravar per Studio One, per Treasure Island i més endavant va ser productor de Sir Clancy Clawlins, va treballar amb Prince Buster i amb tots els més grans músics jamaiquins. Avui us vull deixar amb el seu primer senzill editat el 1960 per R&B Records i acompanyat de la banda amb la qual va tocar molts cops, The Caribs. Així que avui us deixo amb Please Let Me Go, que sona, si fa o no fa, així. Rutxos, serrutxos, corners. Això mateix, el senyor que puja pallarins i fa sèries de pujada i entrenaments de força i aquestes coses. Ens dinamitza el borinot. I que, a més, he flipat perquè la seva evolució física, jo personalment tampoc el coneixíem abans, òbviament, però l'altre dia va penjar un record d'una història seva familiar, i de fa 5 o 6 anys i l'evolució és brutal. No dona gaire lluny, vull dir, a la pandèmia el Mr. Freak Scar, que va ser a través del Celestino que ens va donar a conèixer el Rutxano amb mi amb Rutxano, sortim els dos ballant en el Boines del Mr. Freak Scar, el videoclip. I el Rutxinis era dos Rutxinis, era dos Rutxinis, era el Rutxini que s'havia menjat a l'altre Rutxini. I ara el tio està més xupat que la piba orindio. Correctíssimo. Que com cada setmana doncs, ens porta el seu toc i que, com sempre, a més aquesta ocasió doncs, hi ha hagut una qüestió tècnica també que li vaig comentar ahir i que l'ha corregit. Així que ara lo siguiente es que no nos pasen los temas por el spot y pasar los enlaces de YouTube. O si ens ho envies ja editat. Sí, si el poses ensamblat ja és la repa, no? Això és otro level, o sigui, és la següent pantalla.
Siguiente level. Però bueno, YouTube ja és bien. Vull dir, igualment nosaltres també sabem llegir Spotify i posar YouTube, com hem fet. Ah, sí, o sigui que però bueno, facilitar-nos la feina, més en dies com avui que hi ha hagut problemixes. Problemixa, que... Doncs... Anem, marxem cap a Rússia, cap a Rosca. Les roses maldites comunistes americanes. Marxem cap a Moscou, una banda que es va formar el 2007, una banda que diuen, s'autoproclamen banda ska-punk, es diuen Suspense Hero Syndicate, i que van publicar el 2015 un treball que es deia Big Shot. Però el tema que he triat per escoltar avui és una versió que li volia dedicar a l'Esteve Júnior, que havia de ser sorpresa, però com en aquesta punyetera merda de que ja no hi ha sorpreses... He hagut de repreparar tot. Sobre la marxa, doncs s'ha de, lo que s'ha de preparar just abans. Doncs el tema es diu Tropical London, que està inclòs dintre d'un treball dels Rancid, que es deia Indestructible. Va ser quan els Rancid van vindre a Barcelona i van fer un curset de ràpid de català i van posar el disc i van dir Indestructible. Correcte, en català. Perquè no era Indestructible, no, és Indestructible. La història real és perquè estava la seva parella era la cantant de la... Ara no em surt la banda de punk... de punt femenina els... Hòstia, sonen, diguéssim que la veu sonen igual que la banda del Vivona, el Jason Vivona dels... de los Pivona de tota la vida de los Pivona. És quan es dedica, se te'n va de la memòria els... bueno, doncs la seva parella canta en una altra banda, la Hellcat, ¿vale? I llavors ho van deixar, llavors aquell disc és todo de crecimiento personal. Hi ha el tema Fall Back Down, sí. No és de que van anar a Barcelona i van dir serem indestructibles. No, és un de creixement personal, i hi ha per exemple el tema Fall Back Down, que li està dient al seu amic, si jo m'haig de caure espero que tu estiguis darrere per recollir-me. Són temes de creixement, vull dir, és el tema más introspectivo, m'he dejado la novia. Mi novia me ha dejado. Correcte. I el costo se m'ha acabat. Exacte. Doncs dediquem al Ruccini, que sé que li agrada molt la guai indita. Vinga, va. Aquest tema, doncs, deia en Tropical London. Perdona, la cantant dels Distillers. Ah, amigo. Dels Distillers, ara. De los Pivona de tota la vida. Però la banda dels Pivona... Els Pivones. Es diuen los Pivones. Los Pivones i los Chinos. Doncs, com es diuen els... Interrupters. Els Interrupters, la cantant té el mateix registre que la cantant... Amy Interrupter, o Eni, o com es digui. Amy Interrupter té el mateix registre que la cantant dels Distillers. Que era la novia d'aquest Indestructible. Doncs vinga, va, la banda era Suspense... L'Amy no, la dels Distillers. Suspense Heroes Syndicate, dels de Moscou, en aquesta versió. Tropical London, bastant més accelerada i bastant més contundent que la original, perquè com estava de bajona... que no Pivona, doncs estava allò que cantava més, allò més introspectiu ell, del disc aquell que van treure a la Hellcat el 2003, fa 20 anyets, ni més ni menys. I el Hooligans Unite, el tribut als Rancid, als Scott Bonnets, també la versionen en early reggae. Los Scotch Brites. Els Scotch Brites, tenen nom de panyolo antiempapados. De limpiar safareig. Així mateix. Doncs Suspense, Hero, Syndicate... Sindicate, Suspense, Héroe, Sindicate, Tropical London. Y acción. We'll be right back.
Los rusos ahí versionando su Tropical London del Indestructible, que com deia l'Edu, van venir a Barna i van dir, hòstia, com li direm en català? Indestructible, no, Indestructible. Queda marvelous. Doncs ens anem cap a 1980 amb un tema doncs, que jo vaig comprar a la fira del disc, que pensava que era el Night Doctor dels Upsetters, i nada más, nada que ver. Nada que ver. És el tema Night Doctor és l'artista Night Doctor amb el tema Music Like Dirt, i dic jo, és de les Upsetters, no té res a veure, vull dir, la cançó es diu Night Doctor, però l'artista és Night Doctor i és el tema Music Like Dirt. És un tema vuitantero que sona molt a Tutone, és un tema que sona una mica una fusió entre un early reggae tocat per la Tutone, bàsicament. Así que no os lo cuento, os lo enseño, os lo pincho y os lo hago sonar. Pim, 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 pim. Eso es lo que se estaba haciendo para ti. Y que ahora lo ponemos y tengo el disco en la mano. Ahí está, pero está. Bien, y ya bien. Está. Sujeta a Dale Play. Dale Play, right. To a dance, we gonna jump and run.
Suposo que aquest tema no necessita presentació, oi? Un clàssic entre clàssics del rocksteady on els hi hagi, en el que el senyor Alton Ellis l'any 1968 ens va voler explicar una altra manera de dir t'estimo amb tres síl·labes. Però al tanto, aquest senyor reconegut com el padrí del rocksteady tenia un passat, tant com a ballarí com a cantant d'altres estils jamaicans. A saber, el Rhythm and Blues, en el duo Alton and Eddie, amb Eddie Perkins, i l'esca, del que ens ocuparem avui. Ja que en Ellis, després d'haver fet el duo amb en Perkins, segueix sota el paraigües del Coxon Dot, gran amic d'algun dels companys que hi ha per aquí, però en grava alguna cosa més per Pat Records. Entre elles, un disquet que la cara A contenia un tema anomenat Mouth of Massey, que es complementava perfectament en la seva cara B pel tema que ens sonarà tot seguit. S'anomenava Scabit. I, com el senyor Alton Ellis es trobava molt solet, l'home es va voler fer acompanyar per uns altres nanos que us sonaran, perquè també són de l'època i sonaven i tal. Un dels Scatolites. Us sonen? Sí, home. Doncs bé, així doncs ara el que heu de fer és girar el cap, fer volar els braços, moure els malucs, perquè com deia aquell... This is ska! Confinat i he fet una cançó per tots vosaltres perquè acabeu de passar una bona pandèmia.
pandèmia t'ha vingut com anell i t'has quedat confinat a Martorell. La pole position a la cua del mercat, gràcies a tu tot l'escotex esgotat. Va ser el primer en compartir forces fake news per aconseguir ser un dels últims éssers vius. Un munt de pel·lis de zombis han servit, t'han preparat per dissenyar-te un vestit. L'estat d'alarma només t'ha motivat a agafar una arma i patrullar la ciutat. I és que hem sigut els anys perduts menjant Doritos i lluitant en fòrum de cotxes. I per fi ha arribat el teu moment. Les llargues nits de soledat i un anisme llagrimal ja entreveu en final. Ara sí, demostraràs el que vals. Hem retrocedit uns quants anys cap a... Uns quants anys, que no són tants anys. Cap al març del 2020, que justament era quan aquest tema va aparèixer, potser el segon o tercer dia. Jo crec que quan un divendres declaren l'estat d'alarma, aquest tema ja començava a circular. Vull dir, el senyor Mr. Freakesky el tenia ja preparat, el va escriure superràpid i serveix com a petició del... del senyor Juan Skaka, que va ser retarder, però que avui no participa per aquest motiu que ha explicat el Mr. Frigesca. Encara hi ha restos de Covid-19. Sí, bueno, aquest estiu jo he escoltat varios casos. I jo també. Que hi ha hagut un repunte, el que passa que ara el coronavirus ja no vende. Ara tornem a tindre temes ja que semblen que ja han passat i que tornen a ocupar primeres planes. Una frase de Foro Coche seria: ahora el COVID-19 me come los huevos. Bueno, es que no sé de qué pie cojean, o sea, que ni lo sé ni me interesa. Y ve como frase cuñadista, el me come los huevos, ahora ya cuando algo ya perdó, ahora me come los huevos. Pues tengo los huevos, entonces que se lo expliquen a Juanska, que creo que está bastante... bastant jodidillo, i des d'aquí doncs animar-lo i donar-li forces i perseguir la conya, com em deia ell, doncs fotre aquest tema de Mr. Freak, que era la seva petició, ja que avui no podia participar, doncs sí que ens feia participar a nosaltres de comentar doncs, i posar aquest tema del Mr. Freak per donar-li també una mica d'ànim, com dèiem, i esperem que la propera setmana ja estigui aquí fotent les seves cançons amb aquest rigor periodístic que tant sol portar-nos. La Rovelló Socarrimat demana els hitazos de Mr. Friquesca, que en té un bon grapat. Vull dir, és un artista de la Catalunya Nostra de l'Esca, que és un pou de hitazos. Doncs ens anem cap a Igualada, pip, un tret tipo, ens han passat un tema escassos minuts abans del programa, ens han demanat un escala vells
de la Bea Guillén, des d'Igualada, que ens demana aquest Vacation de Melodites. No sé si és per mi, que avui he tingut el dia de festa que me l'ha demanat, per una confusion. Pots explicar-ho. Error! Ja ho explico després, que posarem un tema del pidón. Vale, perfecte, ho explicarem. Quin és el culpable d'un pájaro a otro pájaro? Com sempre, la Bea Guillén, des d'Igualada, es treu uns temacles ska brutals. Julius Caesar. Doncs sí, amics, avui m'he agafat festa al curro per una història que el Manolo Pidón m'ha inducido su pajareo a mi pajareo. Sí, allò de dos pájaros que es pot esperar. El Manolo em va dir, vienes de moment el miércoles, si et diuen el miércoles. És este miércoles. És este miércoles, doncs no. És el del 11 d'octubre de Moviment Venar Descomunal i estan parlant de Nanonà, em pilla l'entrada per anar-hi. Nanonà és algú de con rumbita? No, era la del Força Barça. De Nanonà, Nanonà. Era la del Força Barça. Ito, ito, nano. No te'n recordes? Hòstia, sí, tio. Que adivinar el futur fent, entrant en coma, sí, i fent així, sí, sí, ito, sí, ito, sí. Nano. Sí, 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 sí. Qui guanyarà la lliga, li preguntaven, i salta el anava amb túnica aquella dona, no? Correcte, ja. Ai, Rayo. I salta el Nebreda i diu, el Rayo, ha dit el Rayo. Doncs aquestes mierdes. Doncs res, el senyor Manolo, que convidava, bueno, o truzava l'Esteve per anar dimecres a The Movement, però clar, és que The Movement és d'aquí dues setmanes, no el miércoles de este miércoles, sinó el miércoles de dentro de dos setmanes. El miércoles 11 d'octubre, no digues el miércoles, perquè per mi el miércoles... Allò és com quan recordo en les meves èpoques que jo feia de correu del Zar, dels concerts, quan encara no hi havia internet, y yo decía, no, el sábado toca, yo qué sé, el discípulo de Otilia en Esplugas, no sé qué, no sé cuántos, en tal sitio y tal. Y después acababa la pena fent-se un lío. Correcte. Mezclant bandas, amb llocs y amb hores. Oye, no había dicho que tocaban, yo qué sé, los discípulos en Esplugas. No, que los discípulos tocan en Igualada. Y los no sé qué en Esplugas. Pero tocan no sé qué, no sé cuántas a la 10. No. És com quan tu vas a un medium i dius, ¿cuándo moriràs el miércoles? I dius, hostia, me cago en la puta, a vivir a tope. No, el miércoles de dentro de 30 años, y me cago en la puta. Clar, doncs ha sigut una mica així. Doncs el senyor Manolo Pidón, com sempre, doncs per fer gala al seu nom,
ens demanava un temita per participar. Ja sabeu que el Manolo Pidón, Manolo Gea. Manolo Pidón. Tachenko, Tachenko. Tachenko. Que és el capo calabrese del Roadrunner i que el programa doncs ja ha tornat a començar just quasi com... Bueno, vam començar el dia 3 de setembre, crec recordar. It was the 3rd of September. Hòstia, com la cançó aquella, la de Papa was a Rolling Stone. It was the 3rd of September. Pues el 3rd of September és l'aniversari del meu pare, així que mira. Your papa was a Rolling Stone? Oh. Oh, per edat sí que és contemporània. Es mereix que li posi Papa was a Rolling Stone. No. No t'escoltarà, o sigui que... Your papa was a Rolling Stone. Doncs el meu papa fa anys el dia 3 de setembre, quan va començar una nova temporada del Roadrunner, que tinc pendentes les meves col·laboracions, però que darrerament el mi way of life de feina i de way of life vaig una mica estressat. Així que no m'ho tinc en compte. Sé que tengo que hacer un greenhouse, sé que haig de fer un greenhouse live, però ja con la calma, chicos. Jo vaig estrenar secció l'últim Roadrunner, vaig estrenar la nova secció, que és la d'anècdotes dentro de la música en directo, i vaig explicar l'anècdota que vaig... Anècdotes dentro de la música en directo. Correcte. Aquest darrer Roadrunner vaig endarrerit, perquè aquest cap de setmana passat, per motius familiars, doncs no vaig poder actualitzar-me, perquè normalment cada setmana escucho varios podcasts, però aquesta setmana mi persona favorita tenia prioritat, així que no he escoltat els podcasts de la darrera setmana i estic recuperant encara els de la... Voy con dos setmanes de retarder. Correcte, doncs aquest últim Roadrunner estrena secció on la gent... Spoiler no, ja ha sonat aquesta secció. La secció de, si es diu, si s'estrena en el darrer programa, jo no l'he escoltat encara, estic dient. Per tant, és spoiler. Bueno, per mi. Spoiler per tu, però sí, no, spoiler quan és algo que ha sonat, no és spoiler. No, sí que és spoiler en el moment que una persona no ha vist una... Com quan es parla de les sèries, que quan es fa un comentari diuen ojo, spoiler, perquè diuen ojo, spoiler, perquè hi ha molta gent que sí que la veu al moment i al dia, però hi ha molta gent que no la veu. Per tant, si no la pots seguir al moment, per això es posa l'ojo, spoiler, perquè si llegeixes pot ser que es desvelli algo que encara no has vist. Bueno, una pel·lícula és algo que... Tècnicamente no. Tècnicamente sí, o sigui, si no l'has escoltat és spoiler. Vale, compro. No, és que està, jo per mi ho tinc claríssim. No, no hi ha lloc a discussió. Vale, pues venga. Si no l'he escuchado, si no l'he escuchado no existe. No, però ara fora conya. Si hi ha algun aquest planeta que no ha vist El sexto sentido, ojo, spoiler, que Bruce Willis està muerto. Això, clar, pues això seria. Això, no, però és així. És així. Correcte. Jo recordo, per exemple, quan a l'època de la febrada Juego de Tronos, y había gente que la veía a la hora americana levantándose a las 2 de la mañana y toda la hostia, y había gente que la veía a la semana següent con la remetía a HBO traduida. Entonces, si durante la semana surtía alguna historia que parlaban de alguna cosa que había pasado al llarg del episodio, era ojo, spoiler, porque bueno, sí, tú lo has visto en la versión americana levantándote a las 2 de la mañana, pero yo lo voy a ver traducidito la semana que viene. Porque esos son los hijos de puta y lo han visto antes de lo normal. Lo normal, porque ya se emitía a nivel nacional. Bueno, es igual. El spoiler es el momento que te... ¡Oh, spoiler! Que te desvelan algo que tú nunca no has visto. Vale. Dicho esto, el señor spoiler... ens demanava un tema de Laurel Atkin, que per continuar una mica els cadavells després d'haver explicat aquí les nostres merdes i els Bandits, aquesta banda de Castelló que ja havien nascut abans de néixer de veritat i es van ajuntar amb Laurel Atkin i van fer aquest tema Jenny Jenny. Això li cantava el Rubiales, Jenny Jenny. Tio puta. Jenny, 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 where did you go? Jenny, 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 where did you go? I searched over hills and valleys to see if you were there. But Jenny, wherever you are, come back home.
Jenny. Això cantava el Rubiales. Això també, rigor periodístic. Una, els Bandits, banda de Castelló, es van ajuntar amb el Laurel Atkin. Lo he pillat. Viéndolo venir ya, li van cantar aquesta cançó, Jenny, que era en el momento onanismo. I ens anem cap a... Ja, Rastafari. Rastafari. Doncs el... Marxem ara, després d'aquesta cançó que ens demana el Manolo Pidón, que avui tampoc està per aquí, darrerament el tenim força ocupat, i que esperem que li vagi tot el millor possible. Anem a pitjar l'accelerador del programa. I ens anem cap a Michigram. Michigram, sí senyor, Rapid Valley, no sé com collons es diu el poble d'on venen. Una banda que em flipava molt. Gran Rapids. Jo és que van venir al cap perquè l'altre dia quan van posar els MU33, doncs els vas anomenar i vaig dir, pues me lo pones en bandeja. Els Mustard Plug em flipen. Em flipava molt el... Són més melodiqueros. Correcte. Però hem buscat un tema que sigui una mica zapatillenco. Del disc Evil Dolls Beware, potser el millor disc que tenen, a Hopeless Records, al 97. Igual que quan ells van treure aquest disc començàvem nosaltres a fer el programa, DJ Esteve pilotant la nave i Mike McColgan ja estava a l'exercito. Doncs formats a Gran Ràpids, com dèiem, a Michigram, banda d'escapung al 91. Van fer gires regularment a All Around the World i han participat a les gires del Warped Tour i a les Cagades Resist. I anem a escoltar un tema que, com deien, crec que és el dels més pepinacles dintre d'aquest Billboards Beware, que es diu Go! 3, 2, 1, go! Y ahora es cuando digo al Edu, te lo veo y te lo subo a unos Less Than J con el tema Automatic. Así que dale, güey. I need to fly.
joves. Sóc el Nacho Cano El Nacho Vidal. El Nacho Vidal. Ah, no. Mira, ah, aquest era un altre. Estava fotent la sintonia, parlant amb ell, posant Fence Walkers, fent dient els joves i apagar, i tancar la finestra. Què més voleu si dieu que els homes no sabem fer més de dues coses alhora? He fotut quatre. Sis coses. Vinga. Barça. Vinga, doncs, Barça. Doncs anem cap a Oakland, Califòrnia. Solen ets un pandó. Doncs comencem la secció juvenívola mentre anem agafant la... Són aquests o no? Sí, senyora. Perfecte. Doncs anem a agafar la recta final del programa, Save the Children. Si no, Save the Children no són dos amics. Save the Children. Tucutu. Doncs marxem cap a, com deia, cap a Oakland, una banda que es va formar amb un nom bastant nefast, que es diu Powerhouse. Es va formar a Oakland, com deia, a principis dels 90. De seguida es van donar a conèixer per tota la zona de la Bay Area, allà on el thrash va triomfar, i van estar actius fins que, per desgràcia, el seu baixista va morir de manera prematura. I l'any passat, doncs, després d'haver estat aletargats durant tants anys, 19 anys després van treure un tema i han tret un EP anomenat Renegades, produït per un tal Lars Fredriksen. Oh, Lars Fredriksen, el punky de tota la puta vida que en 2011 se vuelve skin. Doncs, bueno, ho dic en conya perquè a mi em sembla la puta mare que ho faci el que vulgui, perquè és un tio autèntic amb sabidoria. Le está permitido todo. Anava a comentar que quan hem posat la sintonia dels joves anava a posar la de Cliff Richard, així en cachondeo, i va justament la rovelló, diu Cliff Richard, The Young Ones. Sí, senyor. He estat a estava puesto, i jo la Inquisició ha dit que no. No pongues la Cliff Richard, casualitat, Chispas. La Inquisició ha dit que no. Avui estic bastant hater, m'han adonat. Who do you speak with the Spanish Inquisition? Com deien la Monty Python. Això mateix, doncs avui estic bastant... Ara... Però és un hater simpàtic, o sigui, jo estava cagant-me en la història de que no va això, no va en l'altre, i tu t'estaves cagant, dius, és que a mi aquest tema no m'aixeca. Hòstia, això és divertit, o sigui, t'estàs queixant d'una cosa banal. Ja. És meravellós. No, però quan la cosa ja caminava. O sigui, correcte. Hi ha hagut un moment que era no fem programa. Ha habido y por haber un inicio... No, clar, hi havia... Que per poc, o sigui, no sé si era la primera vegada o una de les primeres vegades que ha hagut un gatillazo, o sigui, ha començat el programa i l'hem xapat directament. Bueno, n'hem tingut bastants, Gatillazos a lo largo de la vida, por desgracia. I en el programa també. Ha habido alguna insatisfacció, no? Bueno, va, fora conya. És igual, venga. Anem a posar un tema dels Powerhouse, que es diu Fence Walker, que està inclòs dintre d'un EP que van publicar, com dèiem, el 97, que es diu Pandemonium, a Resurrection Records. Avui he tirat bastant del 97, fent referències al naixement també del Borinot. Tenen el mateix anys que nosaltres. Doncs hem d'escoltar aquest temacle, i tot i que els noms siguin una mica mierders, la banda... Lo vale. La banda és bien, Ara, si no, me lo desmentís. Come on!
marcas un ronda, o sigui, acabes de ficar un tema amb l'essència de Youth of Today, la veu sempre que sigui el rei capo dels Youth of Today o Shelter? Doncs és una banda que es va formar a principis dels 90 i que, com dèiem, van estar actius durant uns pocs anys i que després de la mort del seu baixista van plegar i fa poquet doncs, que han tornat a l'Attacker i amb l'apadrinament del senyor Lars Fredriksen, que pues, no puede fallar el tema. No pot fallar. I ara ens anem cap a 1999, quan els Guttersnipe treuen aquest Join the Strike, aquesta peça angular de la Burning Heart Records de Suècia, UMA, i tenen temes com el UMA City Film Skins, que és un temazo i tal, però posaré el Street Fight in Helsinki. Rollo, van anar en un d'aquests Beach Beat and Chaos passats que no eren mai perquè sempre eren sold outs, i m'he perdut aquesta bandaza que va ser una de les primeres bandes d'oi que em van triomfar molt. UMA, City Frame Skins, Guttersnipe, Street Fight in Helsinki. Doncs així de meravellós han sonat des de UMA, Suècia, aquesta banda doncs d'oi oscuro, per dir-ho d'alguna manera, perquè aquelles terres doncs les bandes tenen molt de temps de foscor per preparar-se en els seus garatges i els seus sets, i surten unes bandazes. I per això sonen aquestes bandades. Realment és l'única part, diguéssim, de la banda europea, no? Una mica per que li fa sombra una mica als Estats Units i a Japó. Realment és increïble tot el que surt d'allà. Sí, perquè el rock escandinau abarca un mogollón de coses. O sigui, a part de les bandes de sonido escandinavo, d'aquest rock brut o... Correcte, rotllo Helicopters i tal. Turbonegro, etcètera. Això mateix. Inclús podríem incloure... Traga primer. Podríem incloure, no em venen al cap el nom de la banda que han tocat mil vegades aquí a Barcelona darrerament, que van triomfar en el Barn and Roll. Ah, sí, els Baboon Show. Baboon Show, això mateix. I també hi ha els Randy, també hi ha, jo què sé, hi ha els... I després ja aniria a les bandes de hardcore. Els Hypes també, vull dir... Sí, sí, i allà, ja, com dèiem, ja aniria a les bandes de hardcore, com 59 Times the Pain, etcètera. Rise the Fist. I el death metal sueco. I és més, hi havia una... En els moments dels començaments dels 90, hi havia la font de death metal americà, provinent especialment de Florida, amb els Decide, amb els Obituari, etc. I després estava les bandes
sueques com Dismember, Entombed, Grave, etc., que portaven un contrapunto totalment diferent. Correcte. Tot i que estaven incloses dintre del que era el death metal. Aquí me sale mi vena metalera. Doncs marxem cap a Canadà, Vancouver, una banda que ja ha sonat aquí mil vegades. L'altre dia, si vam acabar el programa amb els Dropkick Murphys, encara no acabarem, però també tirem a un triomfo dels del Celtic Punk. Cantes, Esteve, o no cantes? Vinga. Celtic Punk, Celtic Punk, avui toquen els Real Mackenzies, són de Canadà i han tocat a la Sala Cero i tindrem un programa aquest d'aquí, t'espero. Tenim molts conceptes que anava mastegant a mesura que anem parlant, i los escupo a lo Manolo Cabezabolo. Lo meto todo, o sea, da igual aunque la frase tenga 27 sílabas más de las que caben, las meto todas. En un compás te meto 4. Perfecta, com sempre, perfecta. Però bueno, ha quedat... Santes, el concepte. El concepte. El concepte. Jo l'altre dia em vaig quedar flipat, però he tornat a escoltar el programa. I com et va sortir bé la lírica aquell dia, eh? Sí, sí, vaig quedar... Però jo, com deia, jo em vaig preparar, eh? Jo durant... És més, vaig estar durant tot el programa fent-me el mantra allà. Venga, el miedo escénico. Fent el mantra de, a ver, tengo que soltar esto, y va quedar divertit, crec. Va quedar divertit, el moment que tu vas parint, dius, hòstia, està quadrant, ara falta l'último... I pam, i surt, dius, buah, xaval. I t'imagines ja càmera lenta mentre es cau el confeti, la gent esperant quan I, arribes amb la bicicleta, en el turmalet allà. Amb un passadís així de petit... Correcte. I la pena tirant d'aigua, tu canta, tu quasi mort i totes aquestes molt coses. De cava... Doncs anem a escoltar el Real Mackenzies, com dèiem, un tema que està estret del seu treball 10,000 Shots, publicat a Fat Greg Records el 2005, i que inclou un tema que és un tema que jo, bueno, desconeixia que era un tema d'aquests clàssics, perquè jo els vaig descobrir pels Fielders Green. Jo aquesta cançó de la mà, que venen de la Manya, del Molino. Si no erro, aquesta cançó quan es va veure a la Sala Cero de Tarragona la van tocar, que... Van estar a la Descomunal no fa tant també. Sí, al Paties hi van anar a veure'ls, em sembla. I si no té 4.000 fuck yous per tornada, no és aquesta. No és autèntica. Sí, sí, és un tema que és recurrent. Sí. I que, doncs, sobretot en la música del Celtic Punk trobes que hi ha mil... O sigui, bueno, com el... Iris Robert, que és el que potser és la més versionada de tota la vida. Wild Robert. Wild Robert, que crec que totes les bandes de Celtic Punk la fan. Correcte. I que, doncs, aquest Bugger Off, com dèiem, jo l'havia escoltat per les Fielders Green, i ara, doncs, he vist i he escoltat més versions, i algunes molt lentes, i hi ha més... So que no és Celtic Punk, o sigui, és sonido celta, però no punk. Fields Green em recorda el Pumares Fibergran. Fibergran. La F con la I. Fiber. Doncs anem a escoltar. Real Mackenzies, Bugger Off, des del 10,000 Shots. Sí, no són els micromatxes. Le posamos música èpica. Venga. Pues... Si no són els micromatxes, no són els autèntics. Pues dale. Estás al horno, por eso. No le des encara. Venen dos sponsors a l'hora. Sí, sí. You're like a herd of bloody swine that's refused to leave the trough. You'll get Neymar this evening, so you better bugger up. You've been a splendid audience, but all your time is past. So don't you all be letting the door hit you in the arse. You've been a lovely audience, but oh, enough's enough. We take it very kindly if you'd all just bugger up. Well, bugger up, keep us just bugger up. Bugger up, keep us just bugger up. You're like a herd of fucking swine that's abusing the truck. You'll get no more this evening, so you better bugger up. And here's to all the small convictions we might have had. I'm thinking maybe one of them might make a one that's sad. But please don't take advantage because this song is not for you. To be happy to regret you when this coming crap is free. Don't bugger up. You fuckers bugger up. Now you're promising to live.
lengua de Lugo con la gaita metida en el culo. Carallo. Carallo, què és eso? Guap. Doncs... Real McKenzie és des de Canadà. Des de Vancouver, formats el 92, que encara continuen actiu, que l'any passat, perquè van venir aquest any, van continuar la seva gira 30 aniversari. I com dèiem, aquest treball el van treure el 2005 a Fat Rock Records, i on surt aquest Bugger Off, que l'hem escoltat per diverses bandes, entre d'altres els Fields Green, i ara doncs d'ells. Doncs ara escoltarem un tema que s'acaba de parir aquesta matinada mentre em dormia amb el mòbil al llit. Calentó. L'he fet avui, durant el matí, i és un tema de pensaments i càbales que em passen pel cap per situacions actualment que estic viscudes. I és una mica... on estan els meus amics? Hi ha 8, i la vostra desídia és la meva... Decepció, això mateix. Gràcies per salvar-me, Edu. Perquè veig que t'has estat escoltant mentre em feies el tutorial. Això mateix. Doncs és un tema fet totalment amb bases de hardcore, de bateria agafades d'internet, amb l'Audio Lab. Fusellaments varis i la veu, evidentment, amb... Del McCohan, quan va tornar a l'exèrcit. Correcte, la veu és artificial. És pàgines d'aquestes doncs, que tu li poses el text i pàgines que te'ls hi poses expressió a la veu. Angry o gritando i tal... I llavors les vas agafant bases de guitarres, bases de tal i qual i pasqual, i queda... Això, i vam mostrar un botó. Vinga, va, a veure... Vinga, bat, vi i rulau. La poses al principi, la limpieza... Ya la haremos, la limpieza de sable ya me la harás luego. Venga, pues le damos a ver qué suena. Your reluctance and lack of empathy is my disappointment. Where are you now? Where are my friends? Absolute silence. Where are you now? Where are my friends? Absolute silence. Where are you now? Where are my friends? Absolute silence. Absolute silence. Y chimpón, toda mi bilis en doble bombo. Això mateix. Vertida en aquesta cançó. Aquest Absolute Silence, make it for Esteve Junior, tot one man band. Durant aquest matí, el dia que havia pedido fiesta y pensaba que estaría de resaca y que sería un día improductivo. Pues hice esto. Ha fet això i ha sigut
productivo. Doncs marxem un altre cop als Estats Units, a Lodi, New Jersey, amb una banda primigènia del punk rock que es van formar a l'any 77, que tenen molta afinitat amb sons metàl·lics i amb el... tot i que són anomenats punk rock, però que tenen molt de hardcore i molt de heavy. Correcte. El Wolf's Lut, l'RCD Wolf's Lut és quan es tira cap al hardcore, però el primer àlbum, el Walk Among Us, és punk 77 totalment. Totalment, és de la època. I amb el Michael Graves ja cap a la reunió que fan cap als 96, però ahí, llavors sí que tenen cap més cap al metall. Doncs a l'època Glenn Danzig, doncs, que quan es van formar, van publicar aquest primer treball al 82 a Ruby Records, i el tema que he triat per quasi acabar el programa, encara posarem un altre o un parell. Sí, ja te l'hauré ir bien. Eh? Ja te l'hauré ir bien. Ja me l'hauràs ir bien. Doncs, ir bien, ir viendo. Doncs anem a escoltar un tema des d'aquest treball, Walk Among Us, que és un tema que d'aquesta que et fa... de que fa trampar... Buah, és singalongs de tope. Total. Astro Zombies dels Misfits des de New Jersey. Si no és Save the Children, no és autèntico. No és autèntico. I... Espérate que aún... Oh, hola, ser mujer no debería ser un riesgo. Venga, va, discutem. Dale, dale. Los Misfits, pues... doncs dels Misfits ens traiem de la xistera aquesta versió que fan els Misfits, el Sick of It All del All Hell Breaks Loose del Violent World del 1997, on també surten els Dos Minutos d'Argentina, que el Josu Julial, el hijo del Chulino, va tocar la bateria amb ells en el tema, com era, SOS, bueno, un dels temes més famosos d'ells. Perquè feia de road manager d'ells. Correcte, per la gira espanyola. Por la piel de toro. Venga, si corremos el riesgo, corremos el riesgo. Porque eres de alargar tus vacaciones un capítulo. No, yo no las alargo, o sea, yo, bueno, sí las alargo, hoy he hecho fiesta. Doncs venga. Fala que surtirà un altre anunci. Shaking by a caliber name, please have the briefcase, broken by intense rock, that's all.
Sick of it all, violent world, all hells break loose. Right. A tribute to the Misfits, amb aquest tabacle que... M'ha inspirat el tema amb el qual acabarem ara i que serveix per dir-vos adeu, que sigueu feliços, que mengeu perdissos en un programa avui que ha perillat fins al darrer moment perquè estàvem allà pengim-penjam. I anem, ens marxem cap a acabar amb una banda, ja que has posat el Sick of It All, amb una banda primigènia del hardcore i pionera del crossover, de la nova crossover, que la mescla d'aquesta agermanament entre el thrash i el hardcore. Dirty Rotten Imbéciles. Això mateix, has de reir. I ens acabarem amb un tema que es diu Violent Pacification, que també els meravellosos Slayer afegien a l'Undisputed Attitude, que era un disc de versions de punk brutal i amb versions de les pròpies bandes que tenien ells abans de formar els propis Slayers. I també sonen, també sonen els Misfits en aquest tribut, em sembla, si no erro. No recordo ara. Tinc entès que és un tribut bastant... No l'he escoltat jo lo tengui, però ara no recordo. N'he sentit molt bé, n'he sentit molt d'aquest disc i que hi ha temazos que versionen del punk rock. Doncs, entre d'altres, aquest no és punk rock, és més, se més del hardcore, però acabem aquest tema dels DRI, Dirty Rotten Imbéciles, com deia l'Esteve. Violent Pacification, que sigueu perdissos, que m'hagin perdissos, i us deixem aquesta pacificació violenta. Violent Pacification. Push it out to you.
Foley.